A Andorra, la primera ocasió del partit va ser per als aragonesos en aquesta rematada de Nacho Gómez. Però el Lleida va acabar agafant la iniciativa i portant l'equip local sempre a remolc. En el minut 23, Jesús Imaz va ser més murri que ningú i va aprofitar una indecisió del defensa Jael per inaugurar el marcador. Segon gol del Lleida en les dues últimes jornades. Tampoc va ser especialment estètic el gol de l'empat aragonès. Un cop de cap d'Alberto Morales que Víctor Ibáñez no va saber aturar. Això passava en el minut 40, però els d'Emili Vicente van saber esmenar la rada de seguida. Només treure de centre després del gol de l'empat i en 11 segons de jugada, Asier Eizaguirre s'anotava el seu segon gol al campionat. La sort que van tenir els ahir Carbassas en tornar a avançar-se, però no la van tenir en el gol de la segona igualada aragonesa, perquè tot i que l'acte anota el gol al local Fonsi, és Gerson Bosch qui es fa el gol en pròpia porteria. Per sort per al Lleida, Javi Ballesteros ha trobat la inspiració golejadora ben aviat. Tercer gol en 3 jornades, tercer del Lleida i 3 punts al Sarró. El Andorra ha tenido mucha capacidad de reacción, ha trabajado muy bien, pero nosotros también nos hemos sabido sobreponer y hemos impuesto al final las jugadas de ataque, hemos tenido ese acierto que nos ha dado la victoria. És el tercer partit consecutiu en què el Lleida marca 3 gols. És el més golejador amb 10 gols, però també el més golejat, també amb 10.